M'ha agradat molt. Penso que tracta el tema d'una forma, no sé, he pensat que era diferent, no? M'ha agradat. Fantàstic, fantàstic, un diàleg molt ràpid, vull dir, molt àgil, m'ha agradat molt. Molt bé, perfecte, ens ha agradat moltíssim. Tot. A veure, la posada en escena és molt minimalista, perfecta, i ho han fet molt bé. Tots treballen molt bé, molt natural, bé. Jo he sortit molt satisfet. Pues a mi m'ha agradat molt. Molt, no m'ho esperava, perquè venia sense saber més o menys de què anava. Sabia que eren gais i sí, però m'ha agradat molt. Els actors, sí, genials. Trobo que han actuat molt bé, m'ha agradat molt, sí. Vull dir, l'Ull de Molins, vull dir, que a més m'agrada molt, però tots, vull dir... M'ha semblat molt interessant. No sé, era necessari portar alguna cosa d'aquest tipus amb un discurs tan marcat, sobretot amb una òptica molt personal, gens cremada de tot el que és el fenomen de la identitat sexual com un fet propi que no s'han de posar etiquetes, això és molt important. El tema com l'han tractat i els actors ho han fet molt bé tots. Molt contenta. Sí, el tema ja el sabia més o menys de què anava, m'ha agradat molt el tractament, sobretot aquest punt àcid i amarg del final, aquest joc de dominació, i m'ha agradat sobretot les interpretacions excel·lents de Bedrop.